benvenuti alla commedia. Benvenuti alla commedia dell'arte. Buona mateix, desvetllarem El que té amagat a l'interior l'ésser humà. en quina malhora el teu marit va replegar en la teua casa eixe home. El tartuf, el t'encisat, s'ha tornat un batxoca. No toleraré que un hipòcrita estut com eixe vinga a exercir a la nostra casa un poder tan tirànic. Tartuf coneix a qui enganya i s'aprofita d'ell, amb mentides. I amb la seva hipocresia li treu diners a tothora. Però és que voleu ensenyar a viure al meu senyor? I ha de ser el meu espòs! Tartuf! Salut! Digueu, Mariana, estimeu a Valent. Sí. El vostre cuore m'hagi sentit verdader amore per mi. Afanyaré la boda de Tartuf amb la meua filla. És cert que el meu marit vol casar la seva filla amb vostè. Alguna cosa m'havia comentat. Vostre cel s'ha interessat massa per mi. Els que em coneixen saben que no sóc d'ànima interessada. El mate! El mate! Sóc un delinqüent, un culpable pecador. A mi em pertany alliberar-vos d'ell d'una vegada. Cal castigar aquestes infames paraules a bastonades! Sí!